Jo soc Carla Chillida, de la companyia Tiro Hecho, i estem en el GRA, que és l'espai que ara mateix estem gestionant i reformant. A Tiro Hecho és una companyia de teatre polític que duguem ja 15 anys treballant i som una eterna companyia emergent, que allà estem. És una companyia que el característic igual és que fem sempre un teatre polític, teatre crític, qüestionament de les dinàmiques de poder, i tenim moltes obres i enguany estem fent una infantil també amb aquests principis que parla de l'adultocentrisme i com els xiquets poden percebre el món dels adults amb totes les seues regles i rigideses. Aleshores, ara estem en la companyia amb els nostres espectacles, que ara mateix duguem Desobedient, que és una obra infantil, i tenim també Venezuela i Ingobernables, que són les dues últimes, també estan en catàleg, i gestionant aquest espai. En realitat, nosaltres, quan agafarem aquest espai, la idea era un poquet un joc d'assajos. El que passa és que se trobaren aquest espai gegant i ara se mos han obert moltes possibilitats, com no només que siga un espai per assajar, sinó també per a veure espectacles, per vindre a veure espectacles, també per a que vinguin companyies o artistes a residir i a crear els seus espectacles. Com mos ha afectat? A veure, en realitat, físicament, moltíssim. Hem tingut que tirar tot el que teníem, escenografies, vestuaris, material tècnic. Així va entrar 1,5 metres i se dugué tot el que teníem. Ara dedique molt de temps, no tant a l'artístic, sinó a la reconstrucció física de l'espai, perquè és que cada vegada que mos ha eixit un bolo de qualsevol obra, hem tingut que refer l'escenografia que ja estava feta abans de la dana. També pense que ha tingut coses positives, com d'alguna manera posar-nos en el mapa. De sobte ara estem molt més connectats en molts projectes de l'Horta Sud, que abans nosaltres acabem d'arribar ací i no teníem xarxa en el territori, i la dana ha fet molta xarxa. Tinc un amic xilè que sempre ens ha dit lo importante de hacer teatro no es la obra de teatro, sino aquello que te pasa porque haces teatro. Després de 15 anys i moltes obres xulíssimes, en realitat jo el que me quede no és en les obres, és en totes les xarxes que s'han fet, els moments que hem passat en comunitat, perquè el que té bonic el teatre, parla de teatre, que és a lo que més me dedique jo, és que reuneix a molta gent. És el més important, crec, la comunitat que se't genera perquè fas teatre.